Hola, sóc la Maria Mercè Comte, una de les coordinadores d'aquest nou postgrau de disseny i art del jardí de l'Escola Eina. És un postgrau en el qual hem pensat com a objectiu formar professionals en el disseny i en la creació d'espais i hàbitats exteriors on el verd i la natura són protagonistes. Un postgrau que l'hem dividit en tres mòduls. El primer, el disseny de plantacions i horticultura, en el qual es donaran totes les eines i coneixement necessari per la bona selecció, distribució i disseny dels jardins i dels elements del verd. El segon, l'art del jardí, en el qual es farà tot un recorregut per la història i els estils de la jardineria per tenir tota aquesta conceptualització i coneixement en l'àmbit de la cultura i la història de l'art dels jardins. El tercer, el taller de projectes, disseny i construcció, en el qual es donaran aquí tots els elements necessaris i tots els coneixements per una bona execució d'obra de jardineria en tots els elements que la composen. Esperem que aquest postgrau us sigui interessant i ens puguem trobar a les aules. Moltes gràcies.